Dos llançaments de penal, tots dos per mans, van servir per establir l'empat que ja seria definitiu entre l'Escó i el Sant Andreu en un duel directe en la lluita per la promoció d'ascens a segona B. Els riberencs es van avançar al marcador als 20 minuts quan Víctor Bertomeu no fallava des dels 11 metres. L'Escó pressionava la sortida de pilota del Sant Andreu, tot i així, als 20 minuts, una centrada a l'àrea va impactar les mans d'un defensor i Lluís Mi s'encarregava de tornar l'equilibri al marcador. A la represa, l'Escó, conscient que l'empat no li valia, va pressionar més en atac i Peque va tindre dos rematades que es perdien fregant el pal. A la contra, el Sant Andreu va poder marcar l'1-2 amb una pilota que s'estavellava al traveser. Quan faltaven 4 minuts pel final, Osado va tindre la millor opció local, però de nou el traveser evitava el gol. A mí lo que me llena y mucho es que llego al vestuario y todos tenemos esa misma sensación de cierto cabreo por no ganar, con todas las dificultades que había en el partido. Al final es un punto, tenemos que darlo como bueno. Bueno, yo no lo digo como bueno, porque dentro casi un partido igualado, entre dos buenos equipos, entre dos equipos que intentan jugar y que tienen jugadores importantes, pues bueno, dentro de eso yo creo que las ocasiones por cantidad han sido más nuestras que de ellos. Pero bueno, fútbol hay que meterla. Ellos también la han podido meter, no han metido, y nosotros hemos tenido también para marcar y no la han metido, pues bueno, es la penitència que estem pagant aquests últims partits. L'Escó allarga 6 les jornades en les quals no coneix la victòria després de sumar 2 punts dels 18 possibles. No obstant això, l'empat encara li deixa l'opció de lluitar per la promoció, tot i no dependre d'ells mateixos. Diumenge vinent, els de Castillejo es desplacen al camp del Granollers a partir de les 12 del migdia.